Mira, jo no sé si era real o no era real, però jo tenia tantes ganes de tornar a la normalitat que jo em creia fidelment que sí que eren segures. Sí que tenia clar que havíem fet una feina brutal. Ha sigut un juliol i un agost molt dur pels mestres i molt dur pels equips directius. I el que sí que tenia clar és que la feina que havíem de fer estava molt ben feta. Presento el rocòdrom del Bernat, ¿vale? Això es diu rocòdrom, i serveix perquè els escaladors i les escaladores entrem, d'acord? Recuerdo perfectamente que estábamos en clase y nos dijeron, bueno, parece que al final mañana ya no venéis al colegio, bueno, al instituto, hasta dentro de igual 2 semanas. Y todo el mundo, bueno, 2 semanas, incluso teníamos excursiones y los profesores nos decían, bueno, ya haremos la excursión cuando volváis. Y no, nunca volvimos. Y es bastante impactante que en ese momento pensáramos que en 2 semanas volveríamos a la normalidad y que, pues aquí seguimos. Yo recuerdo que no m'agradava la situació en la que estaven els alumnes, ¿no? Al final es va crear com una cosa de que un havia sentit que a la tarda a lo mejor ja no venimos. A mi això em feia molta ràbia, jo volia mantenir la calma. La sala està feta d'una goma. Primer em semblava que era molt impossible ensenyar a respirar i classes de veu online i vaig veure que sí, que sí. I certs exercicis que podien funcionar. Vaig veure que sí i no hi creia. La feina del col·le també cada vegada era més, cada vegada era diferent. T'havies d'anar renovant, vaig aprendre moltíssim. I que pots seguir connectant amb l'altre des d'una càmera, que em semblava també difícil. Va ser frustrant, però va ser tot un aprenentatge. Jo tinc un fill que té ara 16 anys i estava fent l'any, o sigui, la primavera anterior, estava fent quart trimestre de l'ESO. Llavors, clar, això es va quedar una miqueta com en l'aire, no? Tot i que feien les classes online, tot el que tu vulguis, tot el que tu vulguis no arriba a ser mai com una classe presencial, i més amb canalla d'aquesta edat, no? Yo no aprendí nada, en plan, de lo que hice en cuarentena no me acuerdo de nada, absolutamente nada, y claro, ahora al empezar el instituto, pues tampoco es que me haya servido de mucho no aprender nada, porque ahora no entiendo nada de lo que estamos haciendo. Pobres fills meus, no? Que es queden una miqueta amb el cul a l'aire, i suposo que aquest fet que li ha passat al meu a quart de l'ESO els ha passat també al segon de batxillerat, o sigui, cursos que són una miqueta primordials, diguéssim, en fer un pas important d'etapa, pues es queden una miqueta penjats. Bueno, porque yo creo que para los profesores también fue una cosa muy complicada, a ver, de tener una clase presencial y tener tu horario, tu ficha, tu historia, a tener que darlo por clase cuando sabes que uno a lo mejor no está conectado, el otro está mirando a la pared. Parlo de la més gran, que està a l'institut, va haver-hi un punt que li vaig dir, ei, para, no passa res, deixa els deures, deixa les classes, fins i tot quan vam passar la Covid, perquè a casa la vam passar les tres dones, i li vaig dir, o sigui, tant se val, no passa res, si suspens, doncs ja ho faràs més endavant, ja ens hi posarem, ara estàs malalta, ens hem de cuidar, hem de descansar molt i per aquesta banda sí que he trobat a faltar un acompanyament per part de les escoles. No és l'escola, no és l'institució. Al final, al darrere, hi ha un mestre, hi ha una mestra, hi ha una persona que alhora té prou en té ella, no?, amb estar visquent la seva realitat a casa seva, no? Però tota aquesta part de com ho estàs passant, et trobes bé? Estàs bé? Com està la teva família? Com a mare, estàs podent acompanyar a la teva filla en aquest procés? Tot això, i no culpabilitzo l'escola en si, perquè les escoles al final han tingut els recursos que han tingut, que han sigut ben pocs. Però hi ha un discurs polític fantàstic que no és real. Us està fent llarg? Sí? És com frustrant. Com? Que no et deixin fer res. És una sensació horrible. Vamos. La tornada a l'escola la vaig viure amb alivi, la veritat, perquè jo sabia que prendrien totes les mesures, que serien entorns segurs i que
el risc, el petit risc que podríem patir pel tema de socialitzar una altra vegada tots els nens junts, perquè jo ja valorava des d'un principi que seria un risc petit, estava per sobre de tota la socialització que necessitaven ja de fa tant de temps. Al començament era molt estrany haver de seguir aquesta normativa, però tothom ha sigut molt responsable, tothom, i hi ha hagut poquíssims casos. I els nens, sobretot, ho han fet molt bé. Vull dir, han tornat, però és que no es treuen la mascareta, són... És que els nens sempre t'ensenyen molt més que ningú. Sí, molt bé, molt bé. Els mestres també s'han hagut d'adaptar. I no s'han queixat molt, pobres. No ha sigut un col·lectiu que hagi alçat la veu i han fet feina, han fet feina, han fet feina i venga, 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 i s'està veient que els nens tiren cap endavant en el col·le estupendament, amb la feina, en el gran esforç també que fan ells. I sempre els dic que els seus fills i les seves filles al col·le no es comporten igual, per això som capaces. O sigui, vull dir, no som superpersones, sinó que gràcies a aquesta educació en relació, gràcies a que estem en comunió amb la família, els seus fills a l'escola tenen un altre comportament i per això som capaces d'estar en 25 i en 30.